Moltes gràcies, Albert. Gràcies, Carolina. Hola, doncs bon vespre. Soc l'Albert Martí i primer de tot moltes gràcies per ser aquí avui i moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat a l'Assemblea de Manresa, per donar-nos l'oportunitat de poder fer aquesta presentació i presentar el nostre projecte. Vaja, que és el nostre projecte, però el que volem és que sigui un projecte de tothom, perquè el que vam fer va ser, quan vam voler engegar aquest projecte, vam crear una associació i evidentment volem que aquesta associació estigui fora dels estats ocupants i per això la vam fer gràcies també a un dels altres col·laboradors. Vam poder-la constituir a Suïssa i d'aquesta forma seria com nosaltres volem que el Cens del Poble Català sigui la primera estructura d'estat i evidentment no té sentit que la primera estructura de l'estat català sigui una entitat espanyola, seria si l'haguéssim fet aquí. Aleshores té molta més i bàsicament l'entitat que es diu Associació Patrimoni Català és la impulsora del Cens del Poble Català i que és el projecte de què avui parlarem. Primer de tot us volia fer una pregunta i m'agradaria veure quines respostes penseu que són adients. Jo volia saber què vol dir ser català? Per exemple, ser membre d'un conjunt humà, una colla d'humans que comparteixen diferents coses, entre elles la cultura. La llengua, la identitat, una part d'una nació. O sigui, és una nació, una llengua, una identitat. Un projecte de futur en el temps. Això d'identitat m'agrada. Una voluntat de ser-ne. Voluntat de ser-ne, també. Des d'Europa hi va haver algú que va dir que érem un goi, Els podries preguntar amb ells a veure què és això, també. A veure com ho defineixen, un grup objectivament identificable. Clar, perquè si... Ens ho sentim hereus de tot un passat. Exacte. Hi ha una línia històrica que ens uneix. Doncs la diferència entre el que fan els estats i el que hem fet, el que fan els estats, les nacions que tenen un estat i el que fins ara hem fet els catalans és que podríem estar tot el dia parlant de qui és català i qui no és català, però nosaltres el que volem fer és fer com fan els estats i el que fan els estats és basar-se en criteris objectius i, a més, criteris objectius basats en la metodologia d'afiliació, que és bàsicament la metodologia que fan servir els estats europeus i la majoria d'estats del món. I criteris objectius per tal que, perquè si no sempre estem en aquesta subjectivitat que sovint, quan faig aquesta pregunta, sovint la resposta és qui s'hi sent. Si ets català, qui s'hi sent? I jo he viscut a altres països, he viscut a Anglaterra o això, no? Ara continuarem aquest tema, però només era una petita introducció per veure què em pensàveu de què és ser català. Aquest és el vídeo d'introducció del projecte del Poble Català. Tenim una notícia dolenta i una de bona. La dolenta és que els catalans no existim políticament. Ens trobem dispersos als censos d'altres cultures amb estat. La bona és que podem tornar a existir políticament si ens censem. La via estoniana. A principis dels 90, Estònia maldava per la seva independència de la Unió Soviètica. Però hi havia un problema. Un percentatge prou significant de la població resident a Estònia eren d'ètnia russa, arribats des del final de la Segona Guerra Mundial en nombre prou elevat com per amenaçar la supervivència d'un estat cultural estonià. Els estonians van elaborar un cens. Tenim una notícia dolenta i una de bona.
estat. La bona és que podem tornar a existir políticament si ens censem. La via estoniana. A principis dels 90, Estònia maldava per la seva independència de la Unió Soviètica. Però hi havia un problema. Un percentatge prou significant de la població resident a Estònia eren d'ètnia russa, arribats des del final de la Segona Guerra Mundial en nombre prou elevat com per amenaçar la supervivència d'un estat cultural estonià. Els estonians van elaborar un cens cultural que va ser decisiu a l'hora de fer reeixir la independència. Estònia, avui en dia, és un estat pròsper homologat internacionalment. El cas de Catalunya té similituds amb el d'Estònia. Des de mitjans del segle XX, Catalunya ha patit diverses onades migratòries que ni hem pogut aturar ni hem pogut integrar per manca d'un estat propi. Ara ens trobem en una situació de minorització i, per tant, de diglòssia lingüística que amenacen l'existència de la nació catalana. El cens del poble català convida a tots els catalans arreu del món a inscriure's en l'únic cens que els és propi i natural, perquè mentre estiguem dispersos a censos aliens, qualsevol proposta destinada a preservar la nostra cultura serà tombada sistemàticament. Per tant, abans de decidir què volem fer, hem de decidir qui som, tal com fan 130 estats culturals al món que defineixen el seu poble com un conjunt d'individus que comparteixen una sèrie d'atributs culturals que s'han preservat en el decurs del temps: la llengua, els valors ètics, els costums. Hi ha 3 modalitats per accedir al cens del poble català. Filiació, ja que la cultura és un acte de transmissió generacional. Naturalització, individus nascuts en el si d'altres cultures que volen abraçar la cultura catalana. El cens és obert a tothom. Matrimoni, una persona pot integrar-se a una cultura a partir del seu cònjuge. El cens és una eina transversal al servei del país i no adscrita a cap partit polític. És la primera estructura d'estat i ens permetrà per fi tornar a existir com a subjecte polític. Us hi esperem. Doncs, bé, el Cens del Poble Català, com ja ha explicat el vídeo, és una iniciativa que està basada en la iniciativa de la via estoniana. A Estònia, quan la Unió Soviètica s'estava trontollant, van pensar que era el moment d'actuar i de tornar a ser un estat propi. Però van adonar-se que tenien una situació que té algunes similituds amb la que tenim ara nosaltres, els Països Catalans, que hi havia un gran percentatge dels residents que no eren estonians. I van pensar, bé, si ara fem la independència, que eren més o menys 50-50 o 40-60, si fem la independència, doncs acabarem sent un satèl·lit rus. Bàsicament no podrem mantenir la nostra cultura i la nostra personalitat. I aleshores el que van fer un cens. Aquest cens va fer votacions. Aquest cens era un cens que bàsicament agafava les persones que estaven establertes a Estònia abans de la Segona Guerra Mundial i tots els seus descendents directes. Aquestes eren les persones que es consideraven estonianes. I aleshores a aquestes persones se'ls va donar una documentació conforme eren estonians. Evidentment això no era oficial, perquè les coses no són oficials fins que són oficials. I van fer unes votacions, van crear un parlament estonià al marge del Parlament soviètic. I bàsicament, gràcies a fer això, van aconseguir ser un estat que, com explica el vídeo, avui Estònia és un estat normal. I aleshores, fins ara, els catalans hem provat les vies quebequesa, la via escocesa, i ja hem vist quins resultats ens han portat. I bé, jo potser diré coses que sonen una mica pessimistes o negatives, però no ho són. Vull dir, només
Les coses que pugui dir negatives les dic una mica perquè ens cal que algú doncs, que ens digui coses que són una mica desagradables, perquè ens hem d'adonar que la situació és dura i potser així reaccionem, perquè evidentment el sistema no vol que les persones, que els catalans reaccionem, però també és veritat que si, per exemple, si jo no pensés que això es pot capgirar, que podem tornar a ser un país, un estat i un país normal, més o menys, jo no estaria aquí. No estaria aquí fent això i no estaria fent aquest projecte, i jo i molta altra gent que hi participem. Aleshores, però és veritat que per començar, per entendre i per després decidir-nos a prendre acció, cal entendre que la situació és complicada i que caldrà molt esforç i prendre decisions importants, perquè si deixem que les coses, que el temps passi, el temps ens juga a la contra. Avui hem sortit al Regió 7 i la veritat és que la portada era una mica un poema, no ho hem escollit nosaltres. No sé si el diari, diguem-ho així, ho han fet amb intencionalitat, no sé si ha estat així o no, però bé, però ja podeu veure a què ens enfrontem, perquè els Països Catalans des de fa, com ara mostraré, bé, primer de tot això va ser la famosa frase que encara arrosseguem, de que és català qui viu i treballa a Catalunya, que això ens ha complexat durant molt de temps, perquè jo per exemple, visc a l'estranger en aquests moments, he viscut a altres països, he viscut a Alemanya, ara visc a Malta, i a Alemanya m'hi vaig estar molts anys i mai hi vivia i treballava i ningú mai em va dir ets alemany, és que no ho soc, és que ni de broma. Potser si hagués fet els tràmits m'hagués pogut naturalitzar i encara i així, no sé, jo crec que és difícil adoptar una nova cultura, una nova identitat, ho dic seriosament, jo hagués pogut tenir la ciutadania alemanya i jo seguiria sent i sentint-me molt català. Aleshores, ho dic que naturalitzar-se és una cosa que requereix molt d'esforç i molt de temps, i també això ho plasmem en els requisits del cens. I aquesta definició ens ha fet molt de mal, ens ha complexat molt, i jo crec que en el moment que es va fer jo no existia encara, aleshores no entraré a valorar que segurament podia tenir una mica inclús una bona intenció, però no va tenir els resultats que s'esperaven, perquè suposo que aquesta intenció era com de deixar la porta oberta que altres persones s'integressin, però com que ja vam dir, com que ja sou catalans, si ja sóc català, per què he de fer res? Bàsicament jo ho entenc, que la gent, les persones tendim al mínim esforç, a la llei del mínim esforç. Si tu pots viure a un lloc sense fer un esforç, és això el que faràs. I bàsicament, inclús a mi vaig haver de fer un esforç per aprendre l'alemany, a mi em feia molta mandra, però vaig adonar-me que sense l'alemany no podria, per exemple, viure bé, tranquil·lament. Sí que podia sobreviure parlant en anglès, però vull dir... I aquí, en canvi, ara mateix als Països Catalans no és així. De fet, el que comença a ser difícil és viure en català, i això ens hauria de fer saltar totes les senyals d'alarma. Ara mateix
diguem-ho així, amb la legalitat de l'estat espanyol, això és la definició de català. Bàsicament, aquells ciutadans espanyols que resideixen a la comunitat autònoma. Penseu que això és una definició acurada de què és ser català? No, no, doncs estem d'acord. Ara, jo, vull dir una cosa, a mi el que em sobta, perquè jo em vaig equivocar amb una pilada, és que això ho diu l'Estatut, Pensava, jo em vaig equivocar, vaig dir la Constitució, no, ho diu l'Estatut. Ho digués no sé qui, és que ho diu l'Estatut. És l'Estatut. Sí, l'Estatut. Sí, però és una de les coses que va passar el ribot al ribot. Ja, però com el van deixar passar tant? Així s'estem. Aleshores aquí, hem fet un petit resum de què passa amb aquesta definició. Aquesta definició és veritat que inclou els catalans residents, perquè de fet si te'n vas a Galícia i et fas resident allà, deixes de ser català, ja no ets. Jo sí, perquè l'últim lloc on vaig viure abans d'anar-me'n a l'estranger va ser Catalunya, aleshores sí que, per exemple, sí que puc dir que soc català encara que visqui a l'estranger. Però, per exemple, hi ha persones, n'hi ha persones que són catalanes que si fóssim un estat normal podrien demanar la ciutadania de l'estat, com per exemple descendents de persones que se'n van anar a Llatinoamèrica. Jo vaig viure a Mèxic també una temporada i us sorprendríeu, però hi ha molts catalans allà i descendents de catalans. I clar, aquestes persones poden demanar la ciutadania espanyola. Si fóssim un estat podrien demanar la ciutadania catalana. Hi ha d'altres persones, hi ha d'altres casos. Per exemple, un altre desavantatge d'aquesta definició és que qualsevol persona amb ciutadania espanyola ve aquí i és considerada catalana. I també, a més, això les persones que cada any es van naturalitzant com a espanyoles, els estrangers que ja no són. I amb això també tenim un problema perquè, per exemple, en els darrers anys, cada any aproximadament unes 60.000 persones dels residents a la comunitat autònoma de Catalunya adquireixen la ciutadania espanyola i, per tant, tenen els mateixos drets que tots nosaltres. I això està fora del nostre control, absolutament. I això ens impacta, perquè evidentment l'estat espanyol facilita extremadament això d'aconseguir donar la ciutadania a persones per, evidentment, anar diluint els catalans i que cada cop democràticament amb les regles de l'estat espanyol tinguem un pes menor i que cada cop sigui més difícil redreçar-ho. Aleshores, a Catalunya, això és la comunitat autònoma, no tenim les dades dels països catalans, però segurament deu ser similar. Això és l'increment de població des de 1940 fins al 2022 i comparativament amb la resta de països europeus hem tingut un creixement de població desproporcionat i això encara no s'atura. De fet, no sé si s'acceleri. Es va aturar una mica. Penseu que a principis del segle... al 1950 hi havia 3 milions de persones a la comunitat autònoma de Catalunya. 3. Al 1980, 1990 hi havia 6 milions. Allà us en recordeu de som 6 milions... 6 milions. O sigui, passem de 3 milions a 6 milions en 40 anys i en aquestes darreres 2 dècades i mitja, gairebé 3, ja som 8 milions. 8 milions que bàsicament sabem que no són
la majoria, ara ja, els catalans ja som una minoria. I això potser no us ho ha dit ningú, no sé si ho sabíeu, no sé si n'éreu conscients. Jo més o menys n'era conscient i així com fa com 4 o 5 anys vaig veure els números i vaig dir, mare meva, jo em vaig atabalar molt. Però sí, aquesta. Això és... Jo vaig veure aquesta gràfica fa com... No sé si va ser exactament aquesta, però eren aquestes dades. Bàsicament, és un desastre, no? Vull dir, som... Ara mateix, en global, som més o menys a la Comunitat Autònoma de Catalunya som un 30... No sé si a la següent ho diu, em sembla. 36% i una mica menys en global dels països catalans. Encara per sort hi ha algunes àrees on la gent els catalans són majoria, perquè evidentment no sabem quants catalans hi ha, perquè no tenim un cens, que és el que estem intentant fer aquí, però sí que podem establir perquè bàsicament és així, hi ha un lligam directe entre les persones que fan servir el català i els catalans. Normalment els catalans parlen català, és així. Aleshores, bàsicament no és exacte, però és aproximat i això és el percentatge de catalans, que ara mateix som una minoria. I això, com hem arribat a aquesta situació? Vull dir, i això era la cosa negativa, la cosa, diguem així, una mica, que sona una mica pessimista. Clar, evidentment, com que no tenim cap control sobre la immigració, com que a més ens han fet una campanya de dècades i dècades d'explicar-nos totes aquestes coses per dir-nos que no podem dir que algú no és català, però bé, la veritat és que hem arribat a un punt que no tenim res a perdre. A mi personalment no tenim res a perdre, vull dir que poden dir el que vulguin, a mi m'és igual. Aleshores hem de reaccionar i hem de reaccionar. I com hem de reaccionar? Doncs fent una possibilitat, és el que nosaltres hem fet, que és com que les institucions que tenim ara mateix als països catalans no són institucions d'arrel catalana, perquè doncs aquestes institucions són, per exemple, a l'estat espanyol, són espanyoles. I això ho hem vist ja clarament després de tot el que va passar a partir de 2017, no? Ha quedat patent que no tenim institucions. Pensàvem que teníem institucions, però bàsicament són institucions regionalistes de l'estat espanyol. I aleshores ens cal començar una cosa de zero. I això jo penso que és una oportunitat, perquè jo crec que encara estem a temps de tenir un estat. Nosaltres tampoc no ens ocupem i no estem intentant definir quina seria aquesta composició territorial de l'estat, perquè l'estat, primer de tot, són les persones, són els pobles, tenen el dret a l'autodeterminació, no els territoris. Això també és una cosa que durant tot el procés aquest que va arribar fins al 2017 sempre es deia que la independència de Catalunya, però Catalunya no té el dret a l'autodeterminació, som els catalans, el poble català. Els pobles, és el dret a l'autodeterminació dels pobles. Som els catalans que tenim dret a l'autodeterminació. I per saber quins són els catalans, qui és aquest poble que té dret a l'autodeterminació i que la pugui exercir, ens cal saber qui són els catalans. I fins que no entenguem aquest concepte, estarem donant voltes als mateixos problemes, donant voltes amb tota la mateixa situació que ara portem arrossegant fins ara. I encara no he sentit cap argument que això ho rebati. És impepinable perquè això ho fan absolutament tots els estats. Tots els estats s'organitzen així. Primer de tot, defineixen qui són els seus membres, qui són els seus ciutadans.
i nosaltres no tenim tampoc això. Aquest mapa mostra les dues variants en les quals els estats atorguen la ciutadania a les persones. N'hi ha, es diu el ius sanguinis o filiació, d'acord? I el ius solis, que vol dir per naixement. A Europa i la majoria del món es fa per filiació. Si vosaltres sou noruecs, si els vostres pares són noruecs, vosaltres sou noruecs. Si els teus pares són japonesos, tu ets japonès. L'únic lloc, perquè sovint hi ha el concepte, la creença equivocada que el naixement et dona la ciutadania, i no és així. No és així. De fet, ni tan sols Espanya ho fa així. A Espanya hi ha algunes excepcions, vull dir, sí que és veritat que hi ha algunes excepcions de persones sense estat, em sembla que es diu, o d'algunes circumstàncies especials, però en general Espanya és un país que dona... Ara mateix nosaltres tenim la ciutadania espanyola perquè els nostres pares també la tenien. No és per una altra raó. I aleshores nosaltres volem fer exactament això que fan tots els estats del nostre voltant, totes les nacions que tenen estat, doncs hem de començar per fer-ho nosaltres, per determinar qui són els catalans. Un cop hem determinat qui som els catalans, els catalans podem prendre decisions col·lectives, com per exemple fer una votació, que això ja seria una segona part del projecte, o inclús... Sí, però per començar hem de determinar qui som els catalans. Els únics països que donen la ciutadania per naixement són els països a les Amèriques, que són colònies, i que per incentivar que la gent, que els colonitzadors hi anessin, per incentivar aquesta colonització, doncs els estats, que bàsicament eren estats colonitzadors, atorgaven la ciutadania i la segueixen atorgant per naixement. Aleshores, si tu te'n vas a Mèxic i tens fills, els teus fills tenen la ciutadania mexicana, o als Estats Units em sembla que també, i molts països, em sembla que l'Argentina i el Brasil i la majoria. Però clar, són estats de colonitzadors. Catalunya és un estat europeu, és una nació europea, encara no som un estat, però si volem fer com en tots els estats europeus, hem de fer-ho per filiació. I a més és el que té més sentit i respecte a la nostra tradició. Sí, però en general el continent americà sí que és així, sí que donen la ciutadania per naixement. I em sembla que la majoria també tenen possibilitat de doble nacionalitat. Amb Espanya. Amb Espanya, sí. Sí, amb Espanya té possibilitat de doble nacionalitat amb la majoria de països excolònies, diguem-ho així, països llatinoamericans. I de fet, clar, és una eina que està fent servir perquè la majoria d'estrangers que venen de les Amèriques només els hi calen 2 anys per poder demanar la ciutadania espanyola. 2 anys de residència, sí. Amb 2 anys ja són com nosaltres, tenen els mateixos drets. Això per mi és una bestiesa, no? Però no. Drets i deures també, suposo, no? Això no. Aleshores, el cens del poble català, tenim bàsicament les mateixes vies d'accés que qualsevol estat. El que nosaltres volíem fer no inventem res, vull dir, tots els requisits de documentació els hem copiat d'algun altre estat europeu semblant a nosaltres.
I en el cas de... Bé, la diferència és la generació primera, que bé, nosaltres prenem el 1950 com la data de tall, els territoris sota ocupació espanyola, després de la Catalunya Nord i l'Alguer són una mica diferents, però vaja, és el 1950 en general, perquè a partir de 1950 és quan es va iniciar aquesta onada massiva de la segona part del segle XX, que fins aleshores doncs les persones que havien arribat als Països Catalans en general s'anaven integrant, i aquí ja es va trencar aquesta integració, no? Ja es van crear, com ja sabem, comunitats que no s'han integrat mai i ara ja estan en la tercera, potser inclús quarta generació de persones que viuen aquí d'esquenes a la cultura pròpia. I bé, doncs per això hem pres aquesta data, el 1950, que és si aquelles persones que estiguessin establertes als Països Catalans abans de 1950, doncs són considerades, poden accedir directament al cens del poble català, només presentant el DNI, per exemple. Perquè considerem que si hi has nascut i estaves establert. Aleshores, a partir de la generació primera és la més important, perquè a partir d'això és tota la resta del cens ve d'aquí. I la segona part del gruix, el que és el gruix del cens, seran les d'afiliació, que segurament seran la majoria dels aquí presents. Afiliació som els descendents directes d'alguna persona de generació primera. I bàsicament ho fem fins a la quarta generació. O sigui, generació primera, els fills, els nets i els besnets, fins ara. I després tenim la naturalització i el matrimoni, que evidentment crec que, de fet, a Estònia no ho permetien això, la naturalització no existia, però jo crec que i em sembla que tothom hi estarem força d'acord que nosaltres sí que tothom coneix persones que sí que s'han integrat, no? I aleshores aquestes persones tenen dret a ser considerades igual de catalanes que qualsevol altra. I evidentment hi ha uns requisits de permanència, d'anys de residència, i cal tenir un nivell intermig demostrable amb una certificació de la llengua i les recomanacions. I el matrimoni és semblant, només que els períodes aquests s'escurcen perquè considerem que estar casat o parella de fet, això és més... es pot accelerar aquesta integració. I, clar, evidentment, a banda de que una cosa que sí que li fa molta il·lusió a la gent censar-se, això sí que ens hem adonat, que sempre, de fet, va començar espontàniament, la gent es censava i després ho compartien a les xarxes socials, no? Diuen, jo soc català i tinc el NIC, el número d'identitat catalana, no? Perquè, clar, cada persona li assignem un número d'identitat catalana. I bé, a la gent li fa il·lusió, li fa molta il·lusió, perquè realment no és un document, és un document. Nosaltres el que fem és que acreditem, nosaltres, el cens del poble català, això també és no et dona la nacionalitat, no perquè ja ho som de nacionals, no la donem nosaltres. El que sí que acreditem que les persones del cens són catalans, són de nacionalitat catalana, i les persones també ho acrediten. I no només és un tema de documentació, sinó que hi ha un requisit que és assignar el reconeixement de la nació.
que aquest també és un requisit que tots els de totes les modalitats han de signar el reconeixement de la nació, que bàsicament reconeixen doncs això, que som una nació i que ho han de signar. I això és la pedra de toc, és molt important. I si no, feu la prova. Aquí hi ha molta gent que parla català. Hi ha molta gent que parla català i no són catalans. Això també, i tu els hi poses al davant el reconeixement de la nació, us ho podeu descarregar de la pàgina web i diran, jo no ho puc signar, això. El voleu veure? Espera, no sé si el tinc. Després us els ensenyo, és que no me l'hauria de tenir més de mà. Sí. Però bàsicament la gràcia és donar-li valor a ésser català, que evidentment doncs, aquest cens nosaltres el que fem és que expliquem que es pot fer servir per fer votacions rellevants pel futur de la nació, que si aquest cens es fa servir per establir un estat català, doncs si l'Estat ho decideix, perquè evidentment no depèn de nosaltres, però si després les autoritats d'aquest estat ho decideixen, aquest cens pot donar automàticament la ciutadania de l'estat, sense que calguin més tràmits, no? Seria bonic. I a part de les votacions, que ja ho hem comentat, la gràcia seria poder fer votacions perquè aquest cens, un cop arribat a una massa crítica, pugui expressar políticament la voluntat de la nació catalana. I a més, però també, mentrestant, podria ser una manera d'identificar els catalans i que puguin accedir a serveis per catalans. Bueno, aquí ve l'altre membre que ve de Barcelona. Hola, bon vespre. Bon vespre, Ramon. Hola, mestre. Aquí tenim Aquí tenim el president de l'Associació de Patrimoni Català. Hola a tothom. Sí, tant. I, per exemple, clar, perquè fins que hi hagi un estat funcional i es poden fer votacions, però també es poden fer, hi pot haver iniciatives que de fet hem estat en contacte amb diferents iniciatives que ara mateix no hi ha res sòlid, però es pot explorar aquesta possibilitat de que hi hagi diverses iniciatives que el fet de ser membre del cens et doni accés o un avantatge. Per exemple, si voleu fer una escola per catalans, com a qualsevol estat normal, hauries de ser català. Si vols fer una escola per alemanys, doncs crec que ningú se sorprendria que els alemanys entressin automàticament, per exemple. Doncs nosaltres hauríem de tenir exactament el mateix. I coses així. Això també no depèn de nosaltres, evidentment la nostra tasca principal és fer el cens, i de fet no hem fet gens de publicitat fins ara perquè malgrat que vam començar a finals de novembre de 2023 a censar, el que volíem primer era que un període de rodatge i que tot estigués rutllant força bé i que no hi hagués problemes tècnics, i això ho hem aconseguit i ara potser començarem a sentir parlar una mica més de nosaltres. I passo la paraula. Vols parlar? Doncs passo la paraula al Ramon. Hola, bon vespre. Bé, suposo que, i com m'hi afegeixo en aquest punt de la conversa i per les paraules que he sentit ara del meu company, molts us demanareu per què serveix un cens del poble català. La qüestió és a qui regalareu la sobirania del poble català. Aquest projecte neix d'investigar una mica les dades estadístiques i li vam preguntar als residents de Catalunya
ja el 2018, i és recurrent, és una demanda que es fa recurrentment cada 5 anys a la Generalitat, l'IDESCAT, però també ho ha fet l'Institut Nacional d'Estadística Espanyol, i demanant quina és la seva llengua familiar. I només el 33% dels residents a Catalunya va respondre que és el català. Això en un país normal no passa mai, diguem-ne, no? La majoria de la gent és membre de la cultura a l'estat al qual en té dominació, diguem-ne. Per tant, si anem a Dinamarca i preguntéssim quina és la seva llengua familiar, el 90%, el 95% diria que és el danès. I això fa pensar doncs, que en realitat, i això és així, la nostra voluntat sense un veritable mecanisme real d'assimilació dels nouvinguts ha esdevingut una, i podem dir-ho obertament perquè a més és un terme de la mateixa ONU, una colonització d'altres cultures. Per tant, el que fa el cens del poble català és mirar de recuperar, de readreçar el que és el poble català històricament, en la seva llengua, els seus costums, perquè és una dada, és una idea, que la democràcia, basada en un demos, política és demos, és demografia, i demografia és política. Si vostès, o tots plegats, regalen la sobirania a qualsevol individu que s'empadrona a Catalunya, vingui de Terol, vingui de Mèxic o sigui de qualsevol lloc del món, a l'hora de fer unes eleccions no les guanyareu mai, perquè sou un 33% de la població. Per tant, no us ha de sobtar les notícies que sentiu ja fa un temps però que us grinyolen i que sentireu d'ara en endavant, que no hi ha cap política de protecció de la vostra cultura, perquè la vostra cultura no és majoritària en el cens autonòmic. No l'és tampoc els catalans que viuen a França respecte a la regió oriental pirinenca, com li diuen els francesos, a la Catalunya Nord. Els catalans a la Catalunya Nord eren 400.000 el 1980, ara són 35.000. Nosaltres érem si fa o no fa, érem 3 milions a 1940. Si fa o no fa, són 3 milions, de fet són 2 milions i mig amb el Canallum. La resta podríem considerar, és una suposició per aquestes estadístiques que hem comentat, la resta, 5 milions i mig, són no catalans. Si enteneu la idea de que existeixen danesos, heu d'acceptar que existeixen no danesos. Això és una realitat que em sembla que ningú se'n pot escapar. De la mateixa manera que si hi ha japonesos, hi ha no japonesos, si hi ha letons, no letons. Perquè no som capaços d'acceptar, perquè sí d'entendre, que si hi ha catalans, també hi ha no catalans a la nostra terra. Vull dir que no hi ha cap cultura o no hi ha cap estat cultural a Europa que no hagi patit canvis demogràfics i que no miri de tenir el control, però no pot afirmar, de ni de bon tros, que tots els residents empadronats a la seva terra política siguin membres de la seva cultura. En el nostre cas és més flagrant perquè nosaltres no tenim control ni de les fronteres, ni de la llei de ciutadanatge, ni de les polítiques d'estrangeria, per tant estem sotmesos a la política estatal d'una cultura, que és la castellana, a aquesta banda dels Pirineus, i una cultura que és la francesa a l'altra banda dels Pirineus. Per tant, vosaltres, o tots nosaltres, els catalans, no tindrem mai poder polític sent una minoria en els censos autonòmic o regional espanyol o francès. Però això són faves comptades, no? En realitat, us vull recordar una cosa de qüestió de números. Les polítiques que es faran a Catalunya seran en pro del votant. I això és normal, la política es mou per la demografia. Tots els vostres partits de confiança voldran guanyar votants, perquè volen guanyar eleccions, ningú vol perdre eleccions. Si els seus votants són d'altres cultures, perquè estan en censos autonòmics, miraran de fer o d'adaptar-s'hi a aquelles cultures. I això és un fet, i la vostra cultura anirà reculant. Una dada que s'ha publicat, el nostre jovent ha passat, em sembla que en menys de 20 anys, de tenir del 68% de joves a la quart d'ESO que tenia el català com a llengua de comunicació entre ells, del 68 al 22. Senyors, si no hi ha transferència generacional d'una cultura, i aquí no veig gaire nens ni joves, jo ja tinc mig segle, si no hi ha transferència cultural, passa com a Catalunya Nord, passarà com a València, passarà com les Illes, i el Principat triga més a aquesta assimilació perquè tenia més coixí esmorteïdor, més gent, més difícil transformar-les en una generació, però també passarà.
I això és l'efecte en sociologia demogràfica que es diu efecte de la tercera generació. Si compteu des de la Guerra Civil, que comencen les migracions massives, no sé, però els vostres nets comencen a no parlar català entre ells o amb els seus amics. I molts cops ni tan sols amb els seus pares, efecte de la tercera generació. Qui controla el sistema cultural transforma les generacions que han de venir. Si vosaltres no controleu, com a catalans, el sistema cultural a una terra, això podríem qüestionar-nos després quina terra, podem ser més o menys romàntics, però Catalunya ha tingut fronteres diferents durant segles. Hi ha una llista molt grossa de què ha pogut ser Catalunya durant segles. Però una altra decisió que haureu de fer és, i si podem controlar una terra més petita, què passarà? Doncs no passarà res, ja la fareu més grossa, o no, però sí que podreu controlar les lleis a la vostra terra. Ara no les controleu. I no espereu una independència regalada, perquè no arribarà. I això és el que fa, em sembla que 15 anys que us prometen, o 20 anys. Regalada vol dir que sense vosaltres posar els peus en el fang, els altres us reconeixeran qui sou. Sí, us reconeixeran qui sou, sí, sé que els catalans existiu, però no us regalaran un estat, perquè això és massa complicat. Geopolítica. Per tant, nosaltres hem de fer l'esforç per crear el nostre poder polític propi. I el poder polític neix en democràcia, si és una dictadura en parlaríem en altres termes, però en democràcia i en termes d'autodeterminació, que ara ja ningú parla de debò, doncs és el demos, és qui som nosaltres. L'autodeterminació és de pobles, no de residents a una terra administrativa als límits de la qual no heu decidit vosaltres. Aquesta és la idea. La pregunta que diuen, el cens de català per què serveix? Diu, serveix perquè sigueu lliures. Perquè si us barregeu amb cultures a la vostra terra que no són autòctones, decidiran per vosaltres i transformaran el sistema en la seva cultura. És l'exemple, i surten els nostres mapes, totes les independències de colonitzadors a Amèrica. Diguem-ne quants països tenen el Mapuche com a llengua dominant. Els Sioux, qualsevol de les més de 400 cultures indígenes d'Amèrica, on són? No hi són ni les trobareu. Bueno, lluiten, I lluiten precisament per ser un cens i trobar la seva idea de sobirania política. No trobareu sobirania política segons un cens de la sobirania de l'enemic, dels francesos o els castellans o de qui sigui. Per tant, aquest projecte neix no tant per esdevenir independents en l'acte del control d'una terra, que no hi ha independència sense control d'una terra, o sigui, tu no pots anar al Parlament i dir ara soc independent, si no tens control sobre una terra no tens res. Vol dir, control d'una terra vol dir les teves centrals nuclears, hidroelèctriques, els nusos de les xarxes ferroviàries, l'economia, el port, l'aeroport. Si no tens control sobre la terra tu no tens res. Per tant, la idea política de dir jo declaro una independència des d'un Parlament, no són paraules buides, no serveix de res. Per tant, el que el cens va proposar com a idea és abans pot fer coses, però i el dia després de la independència? A qui lliurareu la nacionalitat catalana? Aquesta és la clau de tot, la clau de volta. Tu fas la independència i després li regales, i perdó, a les rimades dels seus amics. Perdoneu per la paradoxa, però passarà això. I les rimades dels seus amics què decidiran de fer? Una Catalunya catalana? O diran, no, el castellà cooficial. I si el català va morir, què hi farem? Aquesta és la realitat. Però a més d'aquesta realitat no us la diu Arrimadas, us l'han dit els vostres partits polítics de confiança. La llei de transitorietat de 2017 que dona peu al referèndum, del qual tothom està enamorat, i ho entenc, però la llei que dona peu a aquell referèndum, qui se l'ha llegida d'aquesta sala? De debò? D'acord. No, d'acord. D'aquesta gent, qui sou, ningú se l'ha llegida. I vau anar a votar, jo també. Però després me la vaig llegir. Potser ho hauria d'haver fet al revés. Article 7 fa el castellà cooficial. El 14 i el 24 fa que els jutges espanyols passin automàticament a ser jutges catalans. I tota l'administració espanyola. I el pitjor de tot, tots els residents, siguin espanyols o no, passen a ser catalans de ple dret. Com a acte d'autodeterminació ho veig molt justet. De fet, una total ignomínia. I això és el que us han defensat des de l'1 d'octubre. De fet, a mitges, perquè està clar que em sembla que no hem pogut fer res. Per tant, penso que tenim temps
gràcies al seu error o la seva dolosa acció, de refer tota aquesta malifeta i fer un cens al poble català. Som 2,5 milions al Principat, potser 3 milions en total, 350.000 en diàspora. El cens del poble català no té el propòsit de censar-los a tots com si perseguís pingüins a l'Antàrtida o a Argentina. El que intenta buscar el mínim per tenir un control polític sobre la seva terra. Si són 100.000 seran 100.000 i després afegiran els 3 milions restants. I si són 200.000 seran 200.000, el que hagin de ser. Perquè heu de poder fer unes eleccions per a catalans, un Parlament català, una Constitució catalana, històrica, que podeu reformar segons els temps que corren, però tot el que fixeu-vos una dada que m'explicaven des dels estudis judicials i secretaries judicials. El Codi Civil ja no és obligatori. El Codi Civil català ja no és obligatori per aprovar les oposicions a justícia. És a dir, la substitució cultural és en tots els àmbits, no només la llengua. És a dir, hauríeu de mirar-vos també les nostres tradicions i què ha quedat desplaçat. Anirà morint tot. També el nostre patrimoni. Allò que diem, ens agradaria tenir cura i posar diners aquí, altres cultures diran, per mi no són importants aquestes coses, jo poso diners allà. I es aniran desmuntant la vostra realitat històrica. Si heu estat a Barcelona, no sé si a Manresa us ha passat, però a Barcelona s'estan tirant avall cases històriques. Potser no molt en valor arquitectònic, però sí un valor de barri, un valor històric, de construcció, i han anat totes a terra. És a dir, qui no s'estima el seu patrimoni material, no s'estima tampoc com a cultura. I tenim clar que també hem destrossat el nostre territori. Això està molt estudiat en els fets de les cultures colonitzades, està molt estudiat, que al final estan molt preocupats més de guanyar-se la vida com a individus, de sobreviure com a individus, no tant com a col·lectiu, perquè els hi han destrossat tot absolutament. Per tant, nosaltres com a catalans també hem exercit aquesta idea psicològica de col·lectiu, hem destrossat tot el que ens envoltava per fer-nos més rics, però al final no ens quedarà res, ni la riquesa ni la nostra cultura. Penso que som a temps, i ho fem amb totes les ganes del món, de refer aquesta idea. Per tant, feu-vos aquesta qüestió, ens l'hem fet a nosaltres. A qui regalareu la sobirania dels catalans? A qui la regalen els danesos? Els danesos regalen la sobirania? Vosaltres aneu a estudiar, els vostres fills, els vostres nets, a Copenhague, sou danesos automàticament? No. Cap estat europeu regala la seva nacionalitat només per residir-hi. Cap. Per què Catalunya vol fer això? Quin sentit té això? Per què copiem els models dels colonitzadors a les terres colonitzades? Som nosaltres els colonitzadors a Catalunya? Som la cultura autòctona. Què fan les cultures autòctones a les seves terres? Protegir la seva cultura. Com? Controlant el cens de votació, la sobirania. Perquè d'allà brolla tota l'administració. El president dels danesos és danès. Tots els jutges danesos no us diran hábleme en cristiano. Saps què vull dir? Si de cas ho dirien, però ho dirien en danès, perquè també són cristians. A partir d'un cens de democràcia, però hi ha absolutament tot. Tot el funcionariat, les eleccions, un parlament, els representats, tot. Vosaltres no teniu això. Per què guanya l'illa? És perquè els catalans s'han tornat folls? Jo tinc una altra teoria. És que els voten no catalans. I n'hi ha molts. Moltíssim. I s'abstenen moltíssim. El dia que votin en massa, com va passar el 21 de desembre del 2017, nosaltres no tenim res a parlar. Vam perdre aquelles eleccions, el famós 47%, i va votar tothom. I el que no va votar és que em sembla que són morts i no els han comptat. Va votar un 80% de les residents a Catalunya. I van perdre, arrimades 1.100.000. La famosa majoria silenciosa era allà. I van votar. I el que ha despertat arrimades a aquesta gent és que han dit Catalunya ens pertany i votarem. I tant que els pertany. Fins ara, dècades ençà, estaven adormits i no votaven. No es pensaven que Catalunya era fora seva. Ells pensaven en Espanya, venien aquí, treballaven, bla, bla, bla. Però al final què han fet? Diuen, no, això també és meu. I puc votar. I guanyen els meus. Ja està. Ja els han canviat el xip. I votaran sempre que calgui. Quan pensin que la seva terra està sota control, no els votaran. Quan pensin que està en perill, votaran un altre cop. I perdreu. Quants cops ho penseu fer, això? Com ho revertireu, això? Perdó per la pallissa que us faig ara, que us he deixat com una mica per terra. Mira, tinc una idea que acabo de seguir.
I és una idea que repeteixo i és dramàtica. El meu pare va morir de càncer fa 5 anys i per això poso l'exemple perquè sóc el més adient com qualsevol que ha tingut un malalt de càncer en aquestes circumstàncies. El poble català té càncer ara. Està en vies de mort. I li han dit, més o menys, que té càncer, però que el càncer es pot curar. Tot malalt de càncer, si més o menys hi heu estat al què, té 3 problemes. Primer, acceptar la diagnosi. I generalment s'hi passa portant entre 1.000 metges perquè li ratifiqui que té aquesta malaltia. I els catalans ja de moment no saben què els passa. I és difícil convèncer-los, Amb aquesta conferència que jo he arribat molt tard, mirem de convèncer molt de pressa, però les dades hi són allà. 2, que vulguin viure i no morir. I els passa als malalts de càncer i diu, jo no vull més drames. Jo tinc amics que em diuen, ja hem mort, ja hem perdut. Diu, ja et retiràs? Hi ha gent que es reteix del càncer i no continua lluitar. I tercera, que es vulguin aplicar el tractament correcte. I el tractament correcte és guanyar la nostra sobirania com a poble a partir d'un cens. No ens en sortirem d'una altra manera. I a partir d'aquí, Puigdemont, si fos el cas, que es presenti unes eleccions de catalans. I que representi llavors els catalans, no els residents de Catalunya. Que per cert, s'obre molt la boca de catalans, però de la Catalunya Nord només se'n recorda quan ha de guardar urnes. Per res més. És a dir, la idea de la catalanó, si existeix, l'hem d'anar a buscar arreu, unir-los i fer-los partícip del que volem ser en el futur, i això és el cens. Moltes gràcies. I bé, gràcies per ser-hi, per escoltar, i bé, si teniu torn de... Bueno, aleshores seria el torn de preguntes, si teniu preguntes.